El dissabte 22 d'octubre es va celebrar a l'Auditori Josep Irla de Girona l'última de les 4 jornades de formació per a responsables polítics de joventut. La taula de benvinguda institucional va anar a càrrec de Jaume Busquets, president del Consell Comarcal del Gironès, Eudald Casadesús, delegat territorial del Govern a Girona, i Roser Urra, regidora de Joventut de l'Ajuntament de Girona. En la mateixa línia que en les anteriors jornades de formació, però amb un públic força més jove, es va constatar un cop més que la majoria de càrrecs electes s'han estrenat en aquesta legislatura. Bàsicament perquè tenim comprovat que ben bé el 80% dels regidors d'aquesta legislatura, els regidors de joventut, són nous i el que intentem és donar-los eines perquè puguin tirar endavant la seva tasca, eines tant en marc teòric com el Pla Nacional de la Joventut, ensenyar o mostrar una mica com elaborar els plans locals de joventut per anar-ho concretant ja més en el territori i al final també poder oferir tots els recursos que des de l'administració tenim. Els estudis i informes que es van poder discutir i treballar al llarg de la jornada van ser exposats per diferents tècnics de la Direcció General de Joventut. El Pla Nacional, com no podia ser d'altra manera, va vertebrar bona part del debat. Alguns regidors buscaven a les jornades eines específiques per fer front a les preocupacions en els seus municipis. El que vinc a buscar aquí són experiències d'altres municipis que ens permetin anar més enllà i treballar sobretot en temes de formació i ocupació, que és el que avui en dia ens preocupa més als regidors i regidores de joventut del país. És compartir experiències amb altres regidors d'altres municipis i també adquirir i conèixer nous recursos i noves eines per desenvolupar les polítiques de joventut en el meu municipi i adequades a les necessitats dels joves de Girona. D'altres regidors i consellers comarcals destacaven la importància d'establir contactes amb altres càrrecs electes de les comarques de Girona. Com a regidor jove que soc de joventut i soc nou en aquests temes, espero aquí agafar i la carpeta que tinc buida, emplenar-la d'idees, d'experiències, jo també fer les meves experiències i relacionar-me amb tots els regidors i amb tots els coordinadors d'aquí de la Direcció General, que crec que és interessant. Per altra banda, una de les preocupacions que més es repetien passava per conèixer noves fórmules per fer participar més activament els joves en les activitats dels municipis. Espero assolir els màxims recursos per col·laborar amb les entitats joves del meu municipi i poder-los ajudar a assolir reptes i a tirar endavant la seva emancipació i les ganes de col·laborar per fer coses amb la resta del municipi, la resta de joves i assolir la màxima quantitat de joves per tirar endavant el municipi, que jo crec que són el principal puntal per fer-ho. Durant el dia també s'hi van presentar diverses experiències de municipis d'arreu de Catalunya perquè regidors i consellers coneguessin com s'afrontaven situacions similars en altres indrets del país. La jornada va acabar amb la intervenció de Montserrat Suari, directora general de l'Agència Catalana de Joventut, encoratjant a tots els regidors a dissenyar les polítiques de manera creativa, curiosa i valenta.